Tot el concurs de castells es podrà viure en directe a TAC12 i a la resta de televisions locals del país. Per sisena edició consecutiva, la triple cita castellera arribarà arreu gràcies a una producció de la televisió pública del Camp de Tarragona i la xarxa de comunicació local. Serà el 29 de setembre des de Torredembarra i el cap de setmana del 5 i el 6 d'octubre des de la Tarraco Arena Plaça, on el desplegament tècnic comptarà amb 16 càmeres i una vuitantena de professionals. Entre 70 i 80 professionals, 16 càmeres i també un servei al jurat, un servei de bar amb ve baixa, que fa que el jurat pugui decidir, si li cal, pugui decidir des d'aquestes 16 càmeres què és el que ha passat. Però venim de tota una temporada on el conjunt de les triomfes fem més de 30 diades castelleres. Per tant, també suem la camisa, també arribem a la plaça Tarraco Arena preparats per fer el millor espectacle. Les condicions d'aquesta producció han quedat fixades per segona vegada en un conveni signat per les quatre parts que ho fan possible: TAC12, la xarxa, l'Ajuntament de Tarragona i la coordinadora de colles castelleres. Un acord que celebren suma esforços per l'emissió d'un espectacle que s'emmarca més dins d'una extensa temporada castellera i audiovisual. A tot arreu les colles venen ja a mostrar el seu potencial i el seu muscle abans de la gran fita que tindrem a finals de setembre i el primer cap de setmana d'octubre. Així que només crec felicitar-nos per continuar amb aquesta col·laboració. Aquest conveni continua fent que el Fet Casteller pugui créixer més i a una ciutat com Tarragona, que ha de ser un centre monumental, que ja ho és, però a més dels castells. A més de les tres jornades del concurs, s'emetrà també la gala en què se sortejarà l'ordre d'actuació del concurs de castells l'11 de setembre des del Teatre Tarragona, en una producció de TAC12 i La Xarxa.